En primer lloc, voldria dir que és un llibre autèntic. I he pensat molt aquest adjectiu, autèntic. És un llibre autèntic perquè és Miquel Sellarès en estat pur. No espereu una obra literària, no hi ha artifici. És una simple transcripció del que pensa Miquel Sellarès, de les seves batalletes, de les seves vivències. Jo no he fet d'escriptora, he fet de transcriptora i la meva obsessió en tot moment ha estat que el que queda escrit reflectís la manera d'expressar-se del Miquel Sellarès, de tal manera que els que el coneixeu, que en aquesta sala sou pràcticament la majoria, llegint el llibre el reconeixereu darrere de cada expressió, darrere de cada comentari, darrere de cada anècdota, fins i tot darrere de cada renec. No hi ha censura en aquest llibre, és Miquel Sellarès en estat pur. La segona cosa que volia dir avui és que per la gent de la meva generació, que ja vam tenir la sort de néixer en democràcia, és un relat perfecte de la transició explicat en primera persona, de manera molt vivencial. Llegint aquest llibre entenem què va ser la transició, passat pel sedàs de Miquel Sellarès, però traient-li aquest misticisme amb què a vegades se'ns han explicat alguns episodis de la transició. Per què és un narrador perfecte de la transició? Doncs perquè en Miquel Sellarès sempre hi era. Quan es va fundar l'Assemblea de Catalunya l'any 71, en Miquel Sellarès hi era a més a la mesa. Quan van detenir el 113, evidentment, en Miquel Sellarès hi era, va estar a la presó i l'episodi de la presó per mi és un dels més magnífics del llibre, com explica aquells dies dintre la presó, perquè l'explica amb molta franquesa i desmitificant també aquest episodi. Arriba a dir, en realitat, jo de la presó no vaig tastar ni l'aigua. Vull dir que sí que explica la importància que va suposar, però també la quotidianitat del seu dia a dia. Quan es va fundar Convergència Democràtica de Catalunya, ell hi era. La Diada de Sant Boi de l'any 1976, en Miquel Sellarès hi era. La manifestació del milió del 77, en Miquel Sellarès hi era, portant tot el dispositiu de seguretat. Quan es va crear la Crida, en Miquel hi era. El primer govern Pujol, en Miquel hi era, fent de cap de gabinet de Max Kanner. Quan es va crear Nacionalistes d'Esquerra, l'any 80, en Miquel hi era. El primer govern tripartit, en Miquel hi era, al costat de Carod Rovira, sent secretari de Comunicació del govern. La renovació d'Òmnium Cultural que va convertir Jordi Porta en president l'any 2002, en Miquel hi era. La creació de l'Assemblea Nacional Catalana, un episodi que ha escrit ja Pere Martín al seu llibre. El Miquel va ser un dels 3 fundadors de l'Assemblea Nacional Catalana. I estic convençuda que quan es proclami l'estat català, en Miquel també hi serà. Per tant, ha estat un protagonista magnífic de tot el que ha passat en aquest país els últims 40 anys. Gràcies, Miquel, no només personalment per haver-me deixat compartir l'experiència de fer aquest llibre, sinó en nom de tota una generació. Ets un mestre en majúscules. Moltes gràcies. Hi ha homes que lluiten un dia i són bons. N'hi ha d'altres que lluiten un any i són millors. N'hi ha d'altres que lluiten molts anys i són molt bons, però n'hi ha que lluiten tota la vida. Aquests són els imprescindibles. Doncs bé, Miquel Sellarès és un d'aquests. Realment és un home que ha estat lluitant tota la vida. I el seu compromís, inclús polític, a nivell de partits, ha estat sempre no ha arribat a anul·lar la seva personalitat de pensament independent. És un home que ha tingut uns referents, és veritat, ha tingut Max Kanner, Josep Benet, ha tingut amistats com Miquel Esquirol i que han mantingut sempre un lligam molt important. Jo m'agrada citar que a l'Opinió Catalana, que és una organització que va crear ell, era una referència, és una organització que organitzava sopars amb gent per discutir la situació del moment política. I gent tan diversa que han passat per allà. Jo recordo que hi havia passat l'Arzallus, hi havia passat l'Oliu del Banc de Sabadell, hi havia passat el Tries abans de ser alcalde, hi havia passat tot quisqui per allà. I era una ocasió per poder dialogar i debatre amb gent ben diferent sobre les qüestions del futur del país. Això a mi em sembla important. Una cosa que m'agradaria ressaltar d'en Miquel és de les poques persones en el país que l'he vist preocupat per un tema, que és el tema de la defensa i de la policia.
és un cas una mica insòlid, perquè jo sempre pensava, ostres, en Miquel, és que això és un tema que li preocupa. És a dir, a part de ser director de l'Escola de Policia de la Generalitat, és que, a més, per exemple, ara quan es parla d'un estat independent possible en el futur, sempre diu, i el tema de la defensa, què? Qui es cuidarà de la seguretat dels aeroports? Com ho farem, tot això? És a dir, és un home que pensa en un tema que és de les poques persones que jo crec que hi ha en el país que pensen en aquest tema. I una última condició que jo té, aquesta és molt de caràcter personal, una de les grans qualitats d'en Miquel, i que a vegades es converteix en un inconvenient, és que el que té el cap té la boca. És a dir, el que pensa ho diu. I a vegades això li ha representat algun problema, perquè les ha engegat, diguéssim, tal com li venien. I és una gran qualitat, és a dir, no hi ha doble fons, en Miquel és transparent i el que passa és això, és que el que pensa ho diu i a vegades pot ser que a algú li senti malament. Bé, jo diria que en Miquel és un home que el necessitem, encara que ara ja saps que la meva teoria, que defenso de fa molts anys, perquè un país funcioni necessita gent de més de 60 anys que hi aporti l'experiència i el treball, gent de més de 50 que hi aportin els calés, que són els més difícils de trobar, gent de 40 que en portin la direcció i gent de 20 i 30 que s'hi juguin el tipus cada dia. Doncs, Miquel, encara en necessitem, per tant, per molts anys. Aquestes memòries a qui retraten, sobretot, és en Miquel Sallarès. Són un autorretrat d'aquest lluitador incansable, d'aquest, i ho dic naturalment en el millor sentit que l'expressió pugui tenir, d'aquest home de fer feines invulnerable a la fatiga i al desànim. Les feines que en Miquel Sallarès ha fet al llarg d'aquest gairebé mig segle ja han estat múltiples, des de promoure partits fins a editar revistes, fer, encara que l'expressió soni avui molt antiga i molt clandestina, però fer agitprop, impulsar molt destacadament des del càrrec institucional, però sobretot des de la trinxera, impulsar la policia de Catalunya, impulsar que Catalunya tingués una policia integral, vull dir, etc. Feines totes amb un únic denominador comú, almenys tal com jo ho veig, el patriotisme. El servei allò que ell ha considerat en cada moment els interessos fonamentals d'aquest país. Jo crec que aquest és un llibre de memòries molt estimable, molt valuós, molt interessant, que posa llum, que il·lumina, que ens il·lustra i ens informa sobre allò que en podríem dir, amb una metàfora que se m'ha acudit fa un moment, les costures de la política nacionalista o nacional catalana des de les acaballes del franquisme fins avui mateix. Ell sempre ha tingut una doble dèria que, diguem-ne, que reforça aquesta idea seva d'home pont. La idea que jo en el pròleg la subratllo, la idea de barrejar-hi gent de diferents sensibilitats i orígens polítics. Jo, amb una interpretació d'un psicologisme barat i casolà, m'atreveixo a insinuar en el pròleg que això és una mica una forma que en Miquel ha tingut de combatre la nostàlgia de l'Assemblea de Catalunya. La nostàlgia del temps en què tots érem uns, des dels demòcrates cristians fins a l'extrema esquerra, tots teníem, no érem iguals, però tots teníem un enemic comú. I això uneix molt, com saben, tenir un enemic comú és el que més uneix del món, no? I sabíem per què lluitàvem, d'entrada per la democràcia i les llibertats. I després cadascú ja desenvoluparia el seu programa i provaria a veure si recollia gaires vots amb aquest programa. Però aquesta idea de ell n'ha dit, i són paraules que en el diccionari haurien de sortir com a definicions sallaresianes, no? Ell ha utilitzat molt les paraules transversalitat i complicitat. Bé, doncs vol dir això, no? És a dir, col·locar junts al voltant d'una mateixa taula davant d'un ponent o en qualsevol altra operació d'aquestes gent que procedien d'Unió Democràtica i del PSUC i del Partit Socialista i de Convergència i d'Esquerra Republicana i sobretot molts independents, això sobretot, no? I al mateix temps ell ha tingut també sempre molt la dèria de la transversalitat, diguem-ne, generacional. És a dir, a diferència d'altres que potser
tendeixen o tendim a sentir-nos més còmodes envoltats de gent de la nostra mateixa lleva, de la nostra mateixa generació, i per tant, perquè tenim moltes coses en comú, doncs ell ha tingut sempre el prurit de barrejar, diguem-ne, i d'anar incorporant successivament a totes aquestes estructures gent molt més jove que ell, i molt més jove que jo, diguéssim, no? És a dir, que hi hagués uns sèniors, però que partint sempre ell, en Miquel, de la presumpció, de la hipòtesi extremadament optimista que aquests sèniors tenien alguna cosa per ensenyar. No entraré a discutir aquesta afirmació si és certa o no, en fi. Però en qualsevol cas ell sempre ha jugat amb aquesta idea, que hi hagués uns sèniors, molt bé, ell mateix, però que hi hagués una gent jove que pogués foguejar-se, etc. En la mesura que quan jo vaig conèixer en Miquel i em vaig començar a deixar arrossegar per la seva força gravitatòria, doncs jo tenia 25 anys acabats de fer, per tant en aquell moment encara era jove, doncs puc dir que això ha funcionat, diguem-ne, que almenys per mi, quan jo era totalment jove, doncs aquesta, és a dir, estar en aquesta òrbita seva doncs em va permetre aprendre una pila de coses, conèixer una pila de gent, que després, en fi, he conegut o amb els que he mantingut la relació sempre més, etc. Jo em vaig sentir i em sento molt orgullós de que en Miquel i la Marina em demanessin un pròleg per aquest llibre, no sé en qualitat de què, a part d'amic, però, en fi, en tot cas el vaig fer amb moltíssim gust i ells dos saben que, a més, que no em vaig fer pregar gens, que va ser dit i fet, diríem, i per tant, doncs, em m'omple de satisfacció que en la portada del llibre, doncs, a sota de la mà d'en Sallarès, amb aquesta pose seriosa, perquè suposo que el fotògraf va dir, escolti, això aquí diu construint un estat nou, faci posat d'estadista, diguéssim, no? Doncs a sota d'aquest gest, digui pròleg de Joan Beculla, m'omple de satisfacció i els demano disculpes si m'he passat una mica, cosa que em succeeix sovint amb la ironia, diguéssim, En tot cas, en el que no hi ha ni un àtom d'ironia és en el meu afecte, en el meu carinyo, en la meva admiració per en Miquel Sallarès. Gràcies. Jo he intentat aquí que sortís moltíssima gent. Sortissin molts referents, me n'he deixat moltíssims, o sigui, perdoneu tots els que no us he posat, però també surten moltíssims noms, que potser no sortiran a cap més llibre o a pocs llibres, però que aquí hi són, perquè les coses no les ha fet el Sallarès o les ha fet no sé, sinó potser sí que era el que anava davant, que rebia les hòsties, etc. Tot això és veritat, però a darrere hi havia una munió de gent que treballava, que hi sé, potser discretament. I després anem a tenir mestres. Jo no renuncio a dir, a pesar dels problemes que anem a tenir en unes èpoques determinades, doncs que un dels meus mestres és Jordi Pujol. Jordi Pujol em va ensenyar moltes coses, vaig ser un fan d'ell durant molts anys, després anem a tenir, en fi, dificultats, no vull entrar ara en aquest, però sí que vull dir una cosa, que al final, sobretot en aquests últims anys, tinc un profund respecte pel Pujol. Per això m'agradaria que els pujolistes històrics, que n'hi ha uns quants aquí, sobretot quan llegissin les meves memòries, les llegissin totes, perquè pot ser que en un moment determinat s'emprenyin. I, en canvi, si arriben fins al final, potser no s'emprenyaran tant. I és de dir en el sentit de veure que el meu gran respecte, perquè quan un home es fa molt gran, i es va fent més gran, no acostuma a fer el que ha fet el president de la Generalitat, el Jordi Pujol, és dir, reconèixer l'equivocació, moltes de les coses que ha fet, fer un canvi de rumb i dirigir el país cap a una llibertat. Jo crec que això, per mi, mereix, i fins i tot això em fa oblidar rotundament tots els meus enfrontaments. Jo vull parlar d'una altra persona que m'ha marcat moltíssim i que avui hi ha la Florença, la seva companya, la seva dona, que és el mestre Benet, Josep Benet. Jo parlo de Josep Benet com el mestre, perquè nosaltres no li dèiem Josep, no li dèiem el mestre. Vull dir, per mi, veureu que la influència a les pàgines d'aquest llibre hi són. La meva actitud vers moltes coses passen per Josep Benet. Josep Benet no s'ha fet justícia encara de la feina com a arquitecte, com a professor, com a mestre de tota una generació de gent
que en aquell carrer, a casa seva, en el seu despatx, ell ens portava unes galetes, ens assèiem allà, parlàvem, i fins l'últim moment el Josep, potser et diré una cosa, en això que em diuen el mariscal Sallarès, l'únic que li va fotre unes quantes bronques i jo enquadrava en posició de ferms era quan m'ho deia el Benet, perquè sabeu què? Tenia autoritat moral sobre mi. Una de les coses que a vegades falten ara. És a dir, a vegades faltaria que alguns dels nostres líders polítics tinguessin algú que els hi pogués fotre una bronca i els posés en situació de ferms. Vull dir, jo vaig deixar que el Josep, perquè un escolleix qui el posa ferm, no qui vol posar-te ferm. Jo sempre he sigut un rebel, tots ho coneixeu, a Norris. Ara, en canvi, hi ha persones que jo crec que el Josep, si m'escoltés, diria el Miquel era disciplinat, perquè ell em deia una cosa i jo la complia a l'Assemblea, la complia en la lluita per Catalunya. Per què? Perquè ell tenia autoritat moral per dir-m'ho i jo me'l creia. I vull parlar també d'altres persones, que també hi ha la seva companya aquí, per exemple, el cas de la Laura, doncs el Jaume Rafar. Al costat d'un home o una dona que penca i que fa coses, sempre necessita tenir un company, un amic, que també et fot bronca si convé, però que està al teu costat, i un és en Jaume Rafar. No cal dir el meu inefable amic Miquel Esquirol, que convé també em fot alguna bronca. O sigui que realment són els amics de veritat, aquells amics que no t'han deixat mai pel camí, quan has estat a dalt de tot, quan has estat al mig o quan has estat a baix. Gràcies a vosaltres, i sobretot en el cas del Miquel, també per l'ajuda que ha fet en aquestes memòries, perquè si hi ha una persona que té una memòria extraordinària, aquesta és Miquel Esquirol. Vull parlar també de persones que ja no hi són, que per mi van ser molt importants. Joan Creixells, que va morir abans d'hora pel país i per tothom. I vull donar les gràcies també a gent que va evitar que jo en un moment determinat de la meva vida pogués haver optat, i queda molt bé aquí perquè em sembla que tots som de casa i tots m'entendreu, per la lluita armada. I en canvi em llancés cap a la qüestió de la construcció d'una policia nacional del nostre país. I vull parlar aquí de Gorka Aguirre, cap dels serveis d'informació del govern basc, o de Xavier Arzayos, o de Reto Laza, que va ser el primer conseller de l'Interior del govern basc, que em van convèncer que no perdés el temps amb altres coses, sinó que el que calia era construir una policia per Catalunya, construir unes forces de seguretat, construir un poder coercitiu. No hi ha poder sense poder coercitiu. Hi ha poder polític, etc. Si no tenim poder coercitiu no ens en sortirem. Gràcies també, i no puc donar noms aquí, a tota una suma immensa de gent, jove, com ja ha parlat aquí algú, de quadres, gent que ha treballat amb mi, que jo he treballat amb ells, que després els he vist sobresortir en el país, arribar a càrrecs importants, i que estic molt i molt sorprès, perquè un no és ni essent important a ell mateix i essent content a ell mateix per el que ell ha fet, sinó perquè veu que d'això en surten fruits. Després parlaré d'alguns noms. Quan veu gent que van començar i que van fer, etc., i veus que els fan una cosa, els fan l'altra, i veus que tenen una línia determinada, que veus que defensen el país, que construeixen el país, sents que no has perdut el temps. Entre ells, no en diré cap més, però per la seva coherència nacional també hi ha hagut alguns companys, a Mossos, però també en el món polític, que han rebut per seguir parles de les idees que jo havia tirat endavant. Gràcies, Carles, entre altres, gràcies, Alfons, etc. Que sé que han rebut perquè d'alguna manera seguien algunes de les idees que jo havia tingut. Gràcies també a tota aquella gent que anem tirant endavant la policia de Catalunya. No va ser el Sallarès que va tirar la policia de Catalunya endavant, va ser tot un equip de gent. I vull parlar d'un que no hi és i que va ser el nostre, d'alguna manera, ideòleg, en Jaume Corbet, que fa uns pocs, sembla que deu fer un any i mig o dos, que no hi és entre nosaltres i que va patir molt, molt, amb totes les diferents malalties que va tenir. Aquí també un bon amic, en Jaume Bosch, en aquells moments un noi molt jovenet, advocat, etc. I tants altres que, com és dir, per dir uns pocs noms.
També vull donar les gràcies, encara que farem un acte molt especial pels Mossos i per la gent de la seguretat per també presentar aquestes memòries, però a tota una sèrie de gent, Mossos, comandaments, etc., que durant aquests últims 30 anys m'han fet seguir el projecte policial que estàvem fent, m'han explicat els clars oscurs i les diferències i problemes que hi ha hagut en el model policial català. També voldria recordar, perquè no els puc deixar de dir, ja sé que avui soc una mica pallissa, però hi ha que reconèixer la gent que t'ha marcat a tu. I dos que em van marcar, els tres primers que em van marcar en el món de Convergència, sempre deixant a part el Jordi Pujol, en aquest cas, que evidentment era importantíssim, però persones com Jaume Casajoana, que no Convergència li deu un homenatge nacional, ja. La Maria Rúbies, un bon amic que em va fer molt cas i va fer net, va posar cop d'escombra i va intentar arreglar algunes coses, i sobretot també a la policia, el Francesc Gordo. I també altres persones d'altres forces polítiques, la meva lealtat i la meva amistat amb en Jordi Carbonell, que quan nosaltres defallíem, quan nosaltres, perquè la dona ens escoltés, parlàvem en castellà, doncs ell es va mantenir fidel, es va mantenir ferm i ens va ensenyar quin és el camí. I també, com que jo tinc una certa procedència de les illes, doncs en Damià Pons, que és com una mena de gran intel·lectual que va ser conseller a les illes d'ensenyament i de cultura, perquè amb ell he pogut entrar en el món no sols del PCM, que no té res a veure amb el Partit Socialista, sinó és un partit socialista netament nacional de les illes, i sobretot conèixer tot aquell món. Diríem moltes més persones. Avui, però, no em deixeu que acabi sense dir, escolteu, estem en un any tan important, tan en una situació tan irrepetible, que si no ens en sortim, diguéssim, davant nostre, a molta gent em diu, Sellarès, què t'assembla això de la transició nacional? Dic, jo estic entusiasmat. Mai em pensava, ni aquelles nits que somiava, que haguéssim arribat a on hem arribat. Però ara també us diré una cosa, ara hem d'anar fins al final. Ara no hi ha marxa enrere. Perquè si anem en marxa enrere, si algú li fa por la transició nacional, que tingui pànic a la depressió nacional que pot venir en aquest país. I els pobles que tenen una depressió nacional no van enlloc. Vull dir, si no van cap enrere. I nosaltres ara ens n'hem de sortir, hem d'anar endavant i no podem parar. En aquests moments, molta gent quan diré ara el que diré diran el Sellarès se'ns ha passat a Convergència o se'ns ha passat al Mas i tal. Jo no he sigut un massista mai. Ja ho sabeu, per procedències, per tota una sèrie de coses. Però avui estem a darrere del president Mas. Avui el president Mas mereix el nostre respecte, se la juga, està al front de l'operació, doncs escolta, darrere d'ell, sense dubtar-ho, és a dir, fins al final. Vull dir, aquesta per mi, i em sembla que amb això tinc un pèl d'autoritat perquè no sóc un personatge d'aquells del Mas de tota la vida, etc., ni molt menys. Però avui és molt important això. Com també no ens interessa que es destrueixi res. Alguna gent somia amb la destrucció de Convergència Democràtica i certes coses. No. Avui necessitem una renovació important de Convergència i per això jo, un dels que a vegades m'ha dit, dic, soc el teu fill, no sé què, encara que amb la mare no he tingut mai cap relació, però amb el sentit de dir el Josep Rull està al front, doncs escolta, el Josep Rull a darrere. I jo m'hi sento molt representat. És un noi que l'he viscut, l'he seguit, sé que té les taulades netes, perquè a vegades hi ha gent que val molt políticament però la taulada la tenen una mica bruta, i que la veritat és que aquest home mereix la nostra confiança, ell i molta gent que hi ha al darrere. Després, jo crec que cal donar una gran oportunitat a Esquerra Republicana de Catalunya. L'Esquerra Republicana de Junqueras, i també sé que s'enfadarà ella perquè diu, com més haig de dir de Junqueras, m'imagino, i de la Marta Rovira. La Marta Rovira representa un tipus de dona que s'ha incorporat a la política, encara que ella portava molt temps, que té una imatge fabulosa, i vaig estar a la presentació del seu llibre, em vaig emocionar en la presentació del seu llibre i amb aquesta naturalitat de persona que és aquí, encara que siguis aquí no et posis vermella, i amb la dignitat i la
la dignitat que té aquesta persona, la cohesió que ha donat en el partit. Jo que vaig viure l'etapa del tripartit, en què els que no érem del partit però treballàvem amb el partit anàvem quasi en casco, les hòsties per aquí, perdoneu l'expressió, l'hòstia per allà, doncs, esclar, a veure, i nosaltres, esclar, els que no érem del partit, imagina't, no dèiem, em recordo amb el Raimon, a vegades anàvem de costat, ell era el meu secretari general, jo era el secretari, què passa per aquí? Aquí hi ha el Santi i altra gent que està per aquí, no? I deia, què passarà, no? I vull dir, doncs escolta, han posat pau, han posat tranquil·litat. Inclòs veus per allà el Xavier Vendrell, i veus el Puigcercós, tothom tranquil, tothom la mar de bé, doncs escolta, endavant! Endavant, això és el que cal en el país en aquest moment, d'una vegada, no? I també estic molt content de dues coses. Jo tinc un gran amic que m'estimo personalment per sobre de les seves inicials polítiques, però que és en Jaume Bosch. En Jaume Bosch ha fet una gran feina de nacionalització d'Iniciativa per Catalunya amb molta altra gent, amb moltíssima altra gent, perquè no és sol, vull dir, ha sortit un altre personatge que vaig posar a la portada de Debat i que sé que molta gent em va dir aquesta noia aquí, a la portada de Debat, vull dir que era la Camats, escolti, bon resultat la Camats, bon resultat, tothom té els seus de més i de menys, escolta, endavant amb la Camats, endavant amb el Jaume Bosch, endavant amb Iniciativa per Catalunya i que el sector sobiranista doncs imposi i que tots els altres ho entenguin. I ara us sorprendré també. I endavant també amb això de la CUPS. Esclar, jo quan em diuen, Sellarès, ara què dius? Ara què dius? Que t'has tornat boig. No, escolteu, imagineu-vos a vosaltres un país, que jo vaig viure el temps de l'Assemblea de Catalunya, això, que us diré ara, que l'extrema esquerra, això com diem l'extrema esquerra per quedar bé, doncs la tinguéssim en contra. És que aquí hi ha companys que érem de l'Assemblea de Catalunya, doncs ja m'ho explicaran, els grups aquells que teníem allà dintre, no? Conya, ara tenim uns que van més allà quasi que nosaltres. Països catalans, etc., no? Vull dir, per la qual, i a sobre és de Zamora, un dels que ho dirigeix, doncs visca, també perquè necessitem que tothom estigui en el projecte de Catalunya, que tothom sumi. Agafem els signaments durant l'any 14, el trenquem i el guardem en una... i sumem tots endavant, no? Després em sap molt greu una cosa, deixeu-m'ho dir també. En aquesta idea meva de somiar un futur i de somiar, jo sempre he confiat que una peça important són els socialistes de Catalunya. Molta gent m'ha dit, què dius ara? Sí, no ens va bé això. El que està passant al Partit Socialista, que ningú es posi content ni em faci, escolta, a nosaltres no ens interessa això. Aquest trio nefast, aquest duo del Navarro-Lucena, escolta, això és un desastre. Vull dir, per la qual el país necessitaríem ara un partit socialista que ja sabem les limitacions que té, ja sabem tot el que té i tot el que ha tingut històricament, però els necessitem. Per això jo, la meva petitesa, encara que molts quilos però petitesa, doncs digui que necessitem els socialistes. Necessitem els militants del Partit Socialista de Catalunya. Necessitem a tots i cada un dels militants del Partit Socialista. Jo crec que hi haurà una ofensiva molt sèria contra l'Assemblea de Catalunya, contra l'Assemblea Nacional de Catalunya. I aquests moments doncs, hem de tancar files darrere d'aquesta bona gent del país. Què és l'Assemblea Nacional de Catalunya? Diré coses que potser no agradaran. Mireu, jo quan el Pere un dia li vaig explicar, però ell va ser més prudent que jo, doncs a l'hora de parlar, jo sempre dic les coses com les penso. Ell és polític i és periodista i té que ser prudent, potser no li deixin publicat, però què és l'Assemblea Nacional? Doncs mira, és la suma de tots els friquis del país. Ei, un 10%. És la suma de tots els que han creat tots els partits independentistes haguts i per haver durant tots aquests últims 30 anys. 10% més. Això és el 20%. Què és el 80% de l'Assemblea Nacional? La bona gent del país, coi. El 80% la bona gent del país. I aquesta gent és la que avui està mobilitzada, és la que està a tots els llocs, és la que es mou, és la que treballa i ha tingut l'habilitat de sumar els friquis més també el sector aquest que ha anat fent partidets cada moment. Vull dir, i aquests tots sumats han evitat el problema. I aquí vindria a l'època d'una reunió que vull explicar ràpidament a casa en Benet fa moltíssims anys, que érem 3 o 4 persones només,
era de dir, quan en un moment determinat, als finals ja de l'Assemblea de Catalunya, però encara faltaven, potser faltaven 8 mesos per tancar-ho, doncs que va sortir una idea de, escolta, acabem ja d'una vegada amb això de la Lliga Comunista i un partit comunista i el Partit del Treball i la mare que els va matricular tots i escolta, fotem que es quedin a casa aquesta gent, no? I quan ja amb el Guti i el Pere Portavella, hòstia, nosaltres com que, clar, nosaltres estàvem a la taula i no sabeu vosaltres que els que estàvem a la taula aguantar, doncs, tot aquell tot aquell grup de gent que tot el dia ens fotia unes parides allà. Clar, no podien dir res més que allà, per la qual tu t'havies de posar allà i aguantar 6 i 7 hores de reunió, no? Que anàvem fotent els rotllos de la revolució, no sé quantos i tal. I nosaltres dèiem, fotem-los fora i quedem els partits serios, no? I s'ha acabat això. I el Josep ens agafa i ens diu, ens queda mirant i ens diu, amb el Guti, el Portavella i jo, el Coromines, em sembla que hi havia, i algú més, doncs els queda mirant i ens diu, escolteu, què preteneu ara? Que surti l'Assemblea de Catalunya revolucionària de no sé què? La cagueu. El que heu de fer és aguantar i que tots quedin a dintre. Que tots a dintre, tots a dintre. Jo crec que en aquests moments l'Assemblea Nacional Catalana ha sapigut fer això. Ha sapigut fer, ha sapigut sumar, a vegades s'han hagut de mossegar, però ho han fet i ho han fet molt bé. Diria també la feina extraordinària que està fent la Carme Forcadell i una persona que no se'n parla gaire però que va ser l'ànima, el centre de l'Assemblea Nacional. No, molt bé, a mi em diuen, no, Sellarès, que tu vas fer el 0,1, l'altre va ser el 0,2 o 0,3, sí, però sense el 0,2 no hi hagués hagut res, que és el Pere Pugès, que no en parla molta gent i alguna gent insensata en parla malament. Després, jo crec que hem de mantenir, ampliar i obrir aquesta casa on som. Òmnium és una peça important, és una peça vital, hem d'arribar als 50.000 socis, vull dir, hem de ser després del Barça a l'Òmnium, vull dir, sí, això és el que hem de fer. I també reforçar com puguem, i acabo així, la qüestió de l'Assemblea de Municipis. És les forces polítiques catalanes, més la societat civil, endavant. I a més, ni un pas enrere amb el 9 de novembre. Jo crec, que hi ha dues coses per acabar, simplement. Dos missatges, no? Ni un pas enrere, com us he dit, dignitat com a nació, aquí no estem ja reivindicant calés, estem reivindicant dignitat. Després hi ha una altra cosa que a mi em preocupa molt, i amb això hem de ser contundents. Avui jo he estat a TV3 i insisteixo a tots els llocs allà on vaig. És a dir, aquest estat que li haurem de donar una medalla al Margallo quan tinguem la independència perquè ens està ajudant moltíssim, vull dir, però podria ser que aquesta desesperació de l'Estat davant d'aquesta situació intentessin, dins el programa que porten ells, fer un pas, que jo espero que no el facin. Evidentment, la cabra per la diagonal no entrarà, o sigui, no m'ho veig possible. La cabra pel ciberespai potser hi ha entrat. Però, en canvi, a mi el que em preocupa és aquestes declaracions que estan fent últimament els dirigents de Ciutadans i els dirigents del PP, que és que dins els seus cervells malalts, com he dit a TV3 avui, que alguns ho han reproduït, entra el dir que a Catalunya hi ha violència, que Catalunya està igual com fa 5 o 6 anys estava la societat basca, i realment això és molt perillós. Amb això hauríem de ser contundents, les nostres forces polítiques, al Parlament, de tallar-ho de soca arrel. Aquesta gent no poden estar dient això, perquè això és incitació a la violència. I aquesta societat nostra avançarà sense ni una violència. Aquí se'ls ha de tallar, o sigui, aquí s'ha de ser contundent. I nosaltres tenim una sort, i aquesta sort l'hem demostrada amb algunes coses, que és que nosaltres tenim la policia de Catalunya, en tots els seus defectes. Però fixeu-vos aquesta policia que està plena de defectes, que té inconvenients com el que es va produir a Ciutat Vella, etc. I alguns energúmens, que també hi ha. Però, deixat d'això, vosaltres recordeu la via. La via va ser protegida absolutament durant 400 quilòmetres per la nostra policia pròpia.
l'11 de setembre, diferents coses que s'han produït en aquest país. I després, què va passar amb aquesta policia? Doncs aquesta policia, el 12 d'octubre, va fer el mateix. La senyora Camacho i aquest noi, en fi, aquest noi que la meva dona diu que no dic, jo a vegades dic aquest noi que va amb boles, però no, el noi de Ciutadans, doncs es van poder reunir a la plaça Catalunya tranquil·lament, protegits pels Mossos, molt bé. I després uns energúmens que van venir amb autobús, doncs se'n van anar a Montjuïc, van cridar allà tot el que van voler, van cantar el Cara al Sol 50 vegades i protegits pels Mossos se'n van tornar a anar. Perquè aquest és un país que tothom pot expressar-se lliurement, però ningú amb violència. Vull dir, per la qual aquí hi ha una crida a tallar absolutament qualsevol violència. Això ho vaig dient constantment. No hi pot haver ni una sola violència. I acabar dient una altra cosa que no puc evitar de dir-ho en mallorquí. És de dir, nosaltres no oblidem les illes i el País Valencià. Vull dir, perquè hi ha una cosa que l'altre dia em deia un dirigent de Mallorca, em deia, diu, mira, Miquel, l'altre dia vaig xerrar amb un del PP i me deia, Miquel, nosaltres estem pagant en part lo de Catalunya. Per què? Per una cosa concreta, li va dir que, mira, nosaltres us hem d'arrasar ara, vosaltres, perquè no creixeu com a Catalunya. I si creixeu com a Catalunya, abans us hem de matar. Vull dir, per la qual nosaltres, si avancem, de cap de les maneres oblidem doncs les illes i el País Valencià. Sabem que són tres ritmes diferents, sabem molt bé això, no estic parlant ara de la idea idíl·lica de països catalans, però estic parlant que nosaltres haurem de seguir ajudant, haurem de seguir apoyant, i pensem una cosa, que cada avenç que nosaltres fem a Catalunya, ells rebran més, perquè el pànic de l'Estat, que no se'ls repeteixi el problema de Catalunya, el País Valencià i les illes, serà terrible. Res més, moltes gràcies a tots i no ens oblidem dels països catalans.